Català, com 10 minutets ens falten per arribar a les 4 de la tarda, perquè quedi clar que estem en directe, que no estem enregistrats. De moment encara estem frescos, Marta? De moment, això de... Clar, vam començar dimecres, fins diumenge encara queden hores, Diumenge, que passin pels estudis a veure quina cara fem i ja veuran com va la cosa. Sí, penso que les cares que fem ara, les cares que farem diumenge, no tenen massa a veure. Bé, en tot cas, tenim més protagonistes, més gent en directe, als estudis de Punt 6, i de fet tenim el Joan Reig per un costat, el Titot per un altre i el David Rossell per un altre. Anirem a pams perquè volem parlar amb els tres. I que provarem de cantar. Sec, sota el porxo vell, baixa poc de l'aigua que cau i a la terra el campi fa bon olor. En Titot i en David Rossell fent-nos una cançoneta dels Brahms, quins records, Sí. Quan dèieu que fèieu que no la tocàveu? Hòstia, des del 7 de maig, del 6 de maig del 2005, des de l'any. Tota la mate aquí darrere preparada. La cançó es diu Fum i era del disc passat i bàsicament és que ara així es fa memòria i tocar-la sola en costeria, però com que és la que vaig servir sempre per les proves de so, doncs igual més una mica més senzill. Molt bé, molt bé. Quan tot és fosc, quan no veig cap solució, quan m'imagino sense sortir de possible, prenc el meu temps i fabrico el nou color que vull que em transporti cap a un altre racó. Tanco els ulls per veure el que no puc mirar quan no estic relaxat. Joan Reig, bona tarda. Molt bona tarda, David. Anava a intentar presentar la cançoneta aquesta. A veure, com ho pronuncieu això vosaltres? Cançó d'amor 398 i ja està? Sí, número 1. Pot ser, número 1, pot ser, sí. Cançó d'amor. Cançó d'amor. Tampoc tenim 397 cançons d'amor. Que són coses de cabalà. Aquest número vol dir alguna cosa, però... Aquest, i de bellugar-la molt i de moure'ns moltíssim. La nostra demo va anar a parar entre moltes altres discogràfiques amb una discogràfica que en aquell moment s'acabava d'estrenar, que és Aleluia Records, i que va arribar en el moment present. Després, a partir d'aquí, ja vam tenir el primer disc, els Whiskins sí. Collons, sí, no? Sí, després... que és com es deia el grup en aquell moment, sí. Que de fet va durar durant dos enregistraments, no? El Whiskins Collons i el Toc al 2. Toc al 2, sí. I aquí podríem dir que es va tancar una primera etapa, no? Es va tancar una primera etapa bueno, una etapa de molta feina, d'anar a fer molts bolos en garitos i tornar a casa amb menys 10.000 euros cada un. Sobre etiquetes musicals, sí. Aquesta de fabricant de cançons pop, t'agrada? O... Quan t'agafo per sorprendre? Dient-ho tu em sona molt bé. Gràcies, això és fabricant de cançons, com has dit? Pop. Bé. Sí, perquè et situes dins el món del pop, no? Això sí, a mi m'agraden aquestes coses així, fabricant de cançons, vull dir, abans d'artista i aquestes coses que sonen tan grosses, m'agraden aquests petits títols així artesanals.